urgència és la d'engegar una campanya activa contra els peatges, per acabar amb els peatges i amb l'escanyament dels ciutadans i de les empreses de Catalunya pels peatges imposats per Espanya en benefici de la Caixa, i el dia 1 de maig farem una caravana de general arreu del país a efectes de passar pels peatges amb la campanya No vull pagar, Espanya no roba. El dia 1 de maig farem una caravana per tot el país. No encara. Avui el que hem decidit és la de fer-ho en aquell dia, començar la campanya en aquell dia. Ho anirem fent d'una manera reiterada i continuada. Però segur que serà Martorell, segur que serà Girona, i encara està per determinar algunes àrees estratègiques de peatges en les quals farem aquesta ofensiva i aquesta reclamació de prou de continuar pagant uns peatges d'unes autopistes que ja estan amortitzades fa molts anys. Aquells que diuen que això és oportunista, doncs que aprofitin l'oportunitat, que s'apuntin a l'oportunitat, que ho facin. És molt senzill, que ho facin. Aquells que diuen que això és oportunisme, que siguin oportunistes i que es posin al costat del poble en contra d'aquestes grans empreses que l'única cosa que fan és escanyar els catalans i posar-nos al servei d'Espanya. Que siguin oportunistes també ells.